Què tal? Benvinguts a Sia d'Estí a la taula. Me trobo a Chef Amadeo, al restaurant Chef Amadeo, a la platja Gandia, perquè és la quinzena de l'Albergina i qui millor que Amadeo perquè ens cuini un plat típic, autòcton, de producte de qualitat i de proximitat com és l'Albergina. Així ens va fer aquest plat, anem a parlar amb ell, a veure què ens conta. Anem a entrar. I'm only asking once, would you let me take a minute of your time? You might just be surprised at where it gets you. All I know, I'm in it for the ride. But you don't care if you hurt me. Ja estem així, Amadeo, preparadíssims per a que ens sorprenguis avui en esta quinzena de l'Albergina i ens faràs un plat especial, però volem saber molt de tu, moltes coses, perquè tens moltes coses que contar-nos. És un tio amb molta trajectòria culinària, el coneix moltíssima gent i vull que me contes un poquet els teus inicis, com vas començar en això de la cuina. Jo sé que fa molts anys, però conta'ns, volem saber. Home, jo vaig entrar a la cuina per casualitat, la veritat que va ser una casualitat, no va ser, jo no vaig entrar per, diguem, per devoció, no? Jo vaig anar a demanar faena a l'Hotel Bairén, entonces estava el senyor Sánchez, un dia faltat, és una de les persones que més ha volgut jo en este món en qüestió de lo que és la gastronomia, i ell pues, directament em va clavar la cuina, i ahí va ser els meus inicis. Vaig entrar a la cuina i vaig començar a agradar-me, vaig començar de pinche ajudant, d'ajudant a jefe partida, de cuiner, de cuiner a jefe partida, i bueno, i així no vaig començar als 17 anys. Imagina't. Ja. I 53... Ha plogut, pues, Ha plogut molt. Bueno, a més, quan decidixes muntar-te el teu negoci i dir, bueno, vaig a començar jo, ja pues pel meu compte. La veritat que també va ser casualitat. Tot és una casualitat. La veritat que sí, perquè també estàvem de jefe cuina en el Saló San Marcos, val? I tenia un cuiner allí, el xicón, que era d'Alcira. I clar, el vas conèixer, jo el cridava d'estres i tal, tots els fins de setmana, i un dia, per casualitat, el tio em diu, che, ¿quieres venir conmigo al Cira? Perquè el primer local que vaig tenir jo el vaig muntar en el Chemesí. Ell era del Cira, però el vaig muntar en el Chemesí. I ¿quieres venir a veure una cosa? I dic, anem a veure. I va arribar allí i em va anar a ser una persiana en un bar completament muntat, o sea, completament muntat. Entonces eren pessetes. I ens van dir 1 milió de pessetes de traspàs i 50.000 pessetes al mes. I he dit, vas veure el bar, que era la veritat, que el restaurant era preciós i era una oportunitat molt bona. Ho havia tingut tota la vida treballant per tots i he dit, vaig a tirar-me al ruedo. I vam muntar allí el primer, que el primer es va dir la muixeranga del CMSI. Perquè no hi havia ningú restaurant o ningú bar que es diguera la muixeranga. Vas entrar allà al poble i vas veure una torre ahí, i dius, això què? Això és la muixeranga. Dic, al restaurant li poso la muixeranga. Molt bé. I bueno, allí van ser els primers inicis. Vaig començar allí, vaig estar 2 anys, que van triomfar. El que passa que allí era en societat, i després, pues bueno, el que passa en les societats, que normalment és molt difícil de... És complicat. Sí, és complicat, i bueno, ens van separar i me'n vas vindre a Gandia i el vas muntar al costat dels Xusgats, i d'ahir la trajectòria, d'ahir fins avui. I ja te n'has vengut al costat, precisament, dels teus inicis. Senyor, de l'Hotel Bairén. Vas a seguir. Una casualitat. Vaya tela. Molt bé, no? Al final, este és el teu punt d'encontre. És on tot el món el coneix, encara que tu també fas els teus passets per Andorra, vas per allí també. Tinc un altre restaurant en Andorra, la veritat, de cuina d'ací, és tot cuina valenciana. Al principi també diem que si estàvem una miqueta locos, perquè allí en Andorra, però al revés, és un mercat que està per explotar, i la veritat que estan triomfant en Andorra també. S'ha m'ensenyat el que és una paella, perquè allí fem paelles de 2 dits o de 3 dits. És una locura, no? I jo quan vaig arribar em diuen, tu eres un tacaño. No. És que en València s'hacen les paelles. La gent no acaben d'entendre, no? I al final, la veritat que la gent s'ha donat que si vol més, té que demanar ració més i menjar-se una paella quan toca. Bueno, parlant de fideuàes, eres el rei de les fideuàes. Ja vindrem un altre dia que ens facis una, que ahir ho tinc pendent i anotat, però sí que és veritat que has guanyat infinit concursos, no sols així, en molts llocs, és a dir, tens una llarga trajectòria, Chef Amadeo, qui no coneix Amadeo, no?, que al final tots mos coneguem en Gandia, però a tu el coneixen una miqueta més si cap. I, per supost, estem en la quinzena de l'Albergina. Crec que és el moment que et sorprengues en un plat típic. Què ens vas a cuinar? Bueno, jo vaig a fer-vos un tipus de lasanya, no? És una moussaka, el que passa que no arriba a ser moussaka,
perquè la moussaka és molt més forta, s'utilitza vi tinto, s'utilitza jugo de carn, caldo de carn, espanyol, o que diguem nosaltres a la cuina, i jo aquests dos, diguem, les he apartat, per a fer una, diguem, una lasanya més suaveta. És com si fes la típica lasanya de pasta, però en lloc de posar les làmines de pasta, nosaltres posarem làmines de marxina. Que bo. Bueno, quin producte més nostre, que hem de cuidar, que hem de donar-li molta eixida, no? I en plats com este, millor impossible. Així que, Amadeo, si te pareix, entrem als teus fogons, que tinc moltes ganes de conèixer-los, i així me prepares el plat, te pareix? Entrem a la cuina seguida. Anem cap a dins. Vinga, anem cap a dins. Demasiado, Amadeo, en la cuina, la teua cuina, que l'has fet així com una espècie de el teu fortí, no? Sí, sí. Per a fer este plat que avui hem fet esta setmana de l'Albergina, sí, a la Safora de Gandia, i per supost tenim ja el plat que anem a elaborar, que vas a elaborar-nos, com és esta lasanya d'Albergina. Ingredients, important, a veure, conta'ns. Ingredients, la barxina, allà està de Gandia, això és molt important. Hem fet una bolognesa, que l'hem fet en càrpica, ceba i trossets de barxina. Càrpica, ceba, trossets d'albergina. Sí, té una miqueta d'orégano, sal i res més. I això ho vau fer prèviament, que ahir tenim el resultat. Si vegueu, és una bolognesa, el que té afegit de més són els trossets d'albergina. Molt bé, que això ho afegirem després, no? Quan fem el pastís. És un tipus de moussaka, però no arriba a ser moussaka, perquè hi ha uns ingredients, la moussaka porta vi, porta caldo de carn, han fet un tipus moussaka, però més suau, no? Més suavet, per a l'estiu millor. Perquè es nota també molt més el sabor de l'albergina. Bueno, parlant de l'albergina, un producte autòcton, mentre vas cuinant, ens parles d'ella, perquè, bueno, imagina que s'utilitza quasi per a un fum de plats, no? La barxina és una de les reines de la cuina, de veritat que de totes les maneres està bona, menys bullida, de totes les maneres està bona. Ja pots menjar-te-la com vulguis, que a part de totes les característiques que té, les propietats, això és especial, no? És especial, de veritat que sí. Ja si ets fa, Amadeo, imagina que la utilitzeu per a fer les fregides, per als ingredients, per a tot tipus de plats, no? La fem per a tot, inclús el que és la verdura, la planxa, simplement, no pot fallar, perquè, clar, aquesta dolçor que té i aquest sabor que té la barxina, doncs, la veritat que és especial. La gent la demana prou? Està prou demandada? A partir de l'any passat que vam començar la quinzena, la veritat que va tindre molt d'èxit, i sí que en la quinzena me la demanen apostes, perquè, clar, la fem apostes per això, no? Entonces, la veritat que està tenint molt d'èxit, però esperem que aquesta quinzena torni a triomfar i torni a pegar conforme... I tornem a conèixer la nostra barxina. Bueno, vam veure tots els televidents de Telesafor en directe l'altre dia en aquesta demostració de show cooking al Moll del Borja, que va fer un hummus d'albergina. Un hummus d'albergina que et va eixir especial i que té un toc i un secret que vull que ara ens confesses així a Destia la Taula. Home, la veritat que el secret, jo sempre dic que una miqueta la veritat és que no sabem el que tenim, perquè el secret de la barxina esta és que és meravellosa, perquè hi haurà com unes, no sé, unes 20 o 25 classes de barxina. Posant-la d'almagro, posant-la la barxina blanca, barxina negra, barxina groga, hi ha moltíssimes classes de barxina, però conforme la nostra no hi ha ninguna. O sigui, com tenim la nostra, sí que de veres que no hi ha cap. Perquè mira, per exemple, esta barxina la tindria que, si hauria sigut normal, l'havia tingut que posar una miqueta en sal i en paper. Ah, i en paper. Perquè xuple i després no estigui amarga. Perquè la barxina normal, si vos doneu compte i la podeu comparar en la nostra i una altra, la fas a la planxa, te la menges i es nota com l'altra sempre té un amargoret. Amargor. Esta no. Esta és una barxina dolça, té una carn molt forta, molt dura, molt bona, i a part, ja el dic, és dolça. I el secret de la nostra barxina és que és boníssima. Entonces, cuines el que cuines en ella, és especial. Teis en els plats de bandera, no? I la veritat que l'humus no l'havia fet jo mai a la barxina, i, bueno... Com s'introduís? Com introduïs l'albergina dintre de l'humus? Doncs, bueno, canviant-la per els cigrons, simplement. O sigui, és fent el mateix que fan els cigrons, que realment l'humus és de cigrons, però, bueno,
Feu un poc, invertiu els ingredients. Exactament, nosaltres pues, han volgut gravar la nostra barxina i fer un humus de barxina perquè la gent veiera com es feia tan... perquè és supersimple i supersabrosa i damunt és especial pel cos, és que... és que ho té tot, bé pa veganos, o sea... Sí, clar, també aquesta alternativa, aquesta versatilitat, no? que la fa, que té aquesta característica especial l'albergina. Així atípica també a Gandia, s'utilitza moltíssim a la comarca de la Safor, a València, l'albergina és un producte a més de temporada que ara mateix, en esta setmana de l'albergina, la utilitza pràcticament tots els restaurants de la comarca. Exactament, no? I el que tenim que fer també és donar una miqueta de suport a llauraors per a veure si encara cada vegada ens fan més, perquè la veritat que ens queden dos o tres només que estan plantant-nos aquesta barxina, i no per res, sinó perquè el que és la producció de la mata d'una barxina d'estes, pues, per exemple, una mata d'estes pot fer, diguem, 5 quilos i una mata d'una altra ne fa 10 o 15. Entonces, la producció per a un llauraor és molt més rentable plantar una altra barxina aquesta. Per això, en un moment donat, es va arribar quasi a pedres, aquesta barxina. I el que estem fent és tornar-la a recuperar, però que tenim que apoyar els llauradors perquè d'alguna altra manera... La producció... D'alguna manera... Vaja més. Tenim que ajudar-los perquè ells tampoc perguin, perquè ells no diguin, pues mira, vaig a fer aquesta barxina de Gandia una altra volta, anem a plantar-la, però es té que ser productiva. Ells també no poden perdre diner. Clar. Entonces, nosaltres des d'ací, pues, llancem una llança, no?, a l'Ajuntament, a qualsevol agricultura, a qualsevol que siga, perquè veure com ho encaminem o com ho fem, perquè continuem plantant esta barxina i no es perga. Sobretot també molta gent major, no?, que té hortets a casa a nivell particular i sempre el que fan és plantar albergines, no? És una mena de... sí. molt, no sé... La veritat que ells sí que se la planten. Ells, llauraus caseros, sí que se la planten perquè saben lo bono que és i saben que és per casa, entonces tenen igual. Però clar, que ara després per restaurar-nos ens fa falta que la produïsguen, sí, exactament, que facin al Pol Major, no? Clar. I que planten prou per nosaltres poder gastar-la. La veritat que ara per la quincena pues, tenim un home santo que està plantant molt, l'home ha fet ahir, diguem, perquè això home, la veritat que té un gust perquè no es perga això, perquè és un gust valencià el que té això home, i la veritat que tenim gràcies a ell. Però clar, el que tenim que anar és potenciar que tots els altres llauradors ne continuen plantant-ne. No sé de quina manera, però tenim que ajudar-los d'alguna manera perquè ho facin. Molt bé. Mira, ara el que estem fent és sellant aquestes albergines, perquè després què farem en elles per a continuar? Això serà, diguem, que seria la pasta que faríem a la lasanya, doncs anem a utilitzar la barxina... Com a base, no? Com a base i com a capes. Com si farem la moussaka, realment, és una forma... Sí, sí, més o menys el mateix, ja dic, el que, clar, el sofregit de la carn, doncs no és igual, la moussaka és més forta o més potent, ja el dic, que li posen caldo de carn, li posen vi tinto, té un sabor molt més fort. Aquesta anem a fer-la més suaveta, anem a fer una bolognesa suaveta en la mateixa barxina, en la càrpica i la ceba, no té res més. Pues anem a després continuar. Farem una bechamel per damunt, un colpet al forn... I ja quedarà deluxe, molt bé. Doncs pues anem a veure com continua aquest plat. Perquè això ja ho tenim. Ja veuràs com és supersenzillet. Anem posant capetes. Quina traça tens en tot, no? En la teva cuina tu és controladíssim, Amadeo. Com se nota els anys d'experiència, no? Que tens així a la cuina, ja, segons. Ja no es cremen ni els dits. Quants anys portes així a la cuina clavat? Bueno, jo vaig començar de 7 anys en la cuina en l'Hotel Bairen. De 7 anys. En tinc 53, pues... Imagina't. Uns quants. La veritat, uns quants. A l'Hotel Bairen, que en aquella època estarien... Quan jo vaig començar ahir, no s'obria una bolsa de plàstic. Ni una. O sea, no existien. Ni el quereille, ni res. Això que... tot ho fem natural. Jo recordo que entrava tot de lloc com els llauraors a caixons. A caixons mos entrava tot. I era meravellós, la veritat que... Ha canviat molt el turisme d'aquella època al turisme d'ara, del que tenim ací? Sí que ha canviat una miqueta, perquè realment també antigament la platja de Gandia tots eren d'Alcoi, Consentaina, tota la part d'aquella... De l'interior de l'Alacant. Sí, tota la part de per allí era qui tenia xarxa així. I al final ells, pues, després van començar a vindre, diguem, els madrileños, pues, i la veritat que ha sigut molt bo, perquè la realitat és que avui en dia el 60 o 70% de la platja de Gandia és molt de turisme d'interior, no només Madrid, Cuenca, Ciutat Real,
I bueno, també tot el centre de la meseta, no? I són els que realment han copat ara el... Sí, un poc el mercat de turisme hacia Gandia. Però bueno, tenim un turisme francès que està en ple auge. La veritat que ve molt d'inglès també. A poc a poc. Bueno, van tindre una temporadeta que va venir una montona de russos, però això s'ha parat. Estan ara en conflictes. Sí. Anem a fer la bechamel. Anem a fer la bechamel, no? Sí. Ara ja tenim la lasanya feta, anem a fer la bechamel. Ja està muntada, anem a fer la bechamel. Anem a posar primer mantequilla. Més o menys, per a quantes persones seria esta lasanya? Ara vaig a fer-ne, això és per una persona. Per a una persona. Sí, això és el que anem a fer, el plat de... Quan acabi veuràs com es queda també més xataeta, perquè s'ha escorrit tot una miqueta i es queda més xataeta. Però ara anem a fer per una persona només, com anem a passar-la així en el restaurant el dia de la quinzena. Bé, ara fundim la mantequilla i ho mesclem amb farina. Farina, sí. Això diguem que anem a fer el rus. Per a saber exactament, molta gent no sap fer... les bechamels i és curiós, no? Perquè és millor comprar-la feta, no? Però de vegades no costa tant fer una bechamel. Si ara et dones compte, veuràs com es fa en no res. Una volta tens la farina calenta, total es posa una miqueta de farina. Tenim la mantequilla ja... bullint i clavem la farina. Mesclem, no? Això és supersenzill. I ara tenim feta, ara el que hem de fer és dorar-la una miqueta per perdre el sabor de la farina. La dorem una miqueta. Una vegada ja la tenim doradeta, hi posarem una miqueta de llet. I continuarem. Hasta quan? Hasta que s'espese? Hasta que s'espese. Ara només buida la llet, espessarà. Quin tipus de farina... Pel rus, el farina normal, no fa falta tampoc. Una farina senzilla. Hi ha gent que li posa maicena... Si li poses maicena i tot, ja no és el rus, ja ho gastes. És com... El rus també es fa... N'hi ha fet, o sigui... T'ensenyaré, perquè per exemple, mira aquí, per si n'hi tinc, mira. Això és un rus perquè estarà en calent. Això diguem que és per quan tens pressa o per principiant. Perquè es fesse abans com la maicena, no? Exactament. Què fa? Es mescla primer en aigua, en llet calenta? No, això es posa directament. Directament. Perquè això es pot posar calent. Ja dic, ara eixen les noves fórmules. Però bueno, jo soc dels d'antes i com vegueu, ja està feta. Ja està feta? Ja està feta. No has tardat ni dos minuts? No, res. Ara posem una miqueta de nuez moscada, una miqueta de sal, i feta. I ja teniu la bechamel. Ja teniu la bechamel feta. Si veus que queda així, veus que s'ha quedat una miqueta més espesseta. Sí, li poseu un poc de llet, no? Una miqueta més de llet, la fem més líquida. No es talla ni res, no? S'integra perfectament en lo que hi havia, no? Sí. Normalment ho feren cacharros més grans, al fer-ho tan xocotet, doncs ha voltat una miqueta, però bueno, ja el fem. Queda molt bé. Col·loquem la bechamel ara damunt del pastís que has fet abans, no? La mescla de la salsa bolognesa i les vergines que les has passat prèviament per la planxa. Exactament. I d'ahir ara li peguem un colpe de forn. I el formatge aniria després o...? No, el posem ara i el cremarem una miqueta també, perquè li traga el coloret guapet, que el forn no el trau. Quin tipus de formatge és? El tipus formatge ratllat també, gouda, és que podeu gastar com sí. Un formatge que... A mi no m'agrada el formatge que es derreteix molt. Entonces, gaste este que és una miqueta més duret i més consistent. Així queda més cruixent. I que quede exactament, quede cruixent i quede més guapet. Molt bé, perfecte. Wait, hold on, put me together, take me back where I belong. I want it all, I had a feeling, but the feeling is all gone.
a clavar al forn i veureu com és. I ja estaria feta este pastís. Bueno, ara quants minuts té que estar més o menys? Sobre uns 10-15 minutets perquè ja la barxina acaba de fer-se, la tomaca, i s'integren tots els sabors en el que és el pastís. El pastís. Ho tanquem i esperem aquests 10 minuts, val? Sí. Vinga. Bueno. Ja estaria... Bueno. Cuidado, no el cremes, per l'amor de Déu, bueno. Ja ho tenim. I mireu quina preciositat. Quina pinta té. S'ha fundit el formatge, s'ha unificat en la carn, en la bolognesa. Es queda blaneta, no? La de l'argina. Es queda especial. Mira. Impressionant. Bueno, Amadeo, quin luxe en esta quincena de l'albergina tindre este plat, que ens hagis fet este plat. I ara sí que m'agradaria que me'l portaràs a la taula, que jo vull provar-lo. Ara el provarem. Vinga, anem pa callà. Somewhere in the great unknown, when I return from the afterglow. Bueno, pues ara provarem la barxina. Que ganes ja, que ganes de provar, no, ese plat que ens has fet. Mira, sí, la tenim. Té una pinta espectacular, Amadeo, Bueno, això ho acompanyem amb un tros de pa i ja tenim... I vull maridar-la en un vinet. En un vinet de taronxo. Un vinet de taronxo? Un vinet de taronxo que vull que proves. Uh-huh. Que en la presentació del seu cooking van fer un cava, però és que també tenim un vinet de taronxo sec, que ara el provaràs, uh-huh. I la veritat que també marida molt bé en tot tipus de verdura. La taronja, de la taronja podem treure vi? Home, la fermentació és diferent, però bueno, és un vi sec. És un vi sec. No podem dir que és vi, perquè no ve fermentat en el raïm, diguem, no? Però uh-huh. És un vi de taronxo, home, el provaràs. Perquè... I no té gas, imagina. No, té gas. Este no. El que vas presentar allí sí que va ser un tipus cava, que també és una primícia, és un vi fet així en Villalonga. Uh-huh. Està embotellat en Daimús. O sea... En Daimús, al seu costat, és tot de la terra. És tot de la terra. Estem, vamos... La veritat que sí. Molt bé. I ja ara el provarem, si desitjam que... provar-lo. I gaudir d'esta lasanya de l'albergina, la quincena de l'albergina, sí, a destí a la tarda. Recordem que, bueno, estem a destí Safor, que esta vegada tu sí que t'has lluit perquè eres el nou president de destí Safor. Enhorabona, Amadeo. Moltes gràcies. Crec que és un luxe tindre't ahí com a president. La veritat que sí. Conta'm un poquet, quin serà el teu projecte? Pues bueno, el projecte és continuar el que estem fent, que la veritat que la tasca que hem estat fent, jo he estat de vicepresident en José molts anys, uh-huh. Bueno, des del principi, i bueno, ell ja s'ha retirat perquè fa 8 anys que està i ara ha passat jo per, diguem, per damunt, encara que ell es queda allà al costat a ajudar-me, i la tasca és continuar el que estem fent, perquè la veritat que crec que estem fent una bona tasca en Gandia i en la platja, uh-huh. I res, continuar, lluitant i fer Gandia una miqueta, si pot ser, més coneguda gastronòmicament. Molt bé, doncs segur que sí, tu al front estem totalment convençuts. Anem a brindar, si els pareix, Amadeo, per esta lasanya de albergina, que vaja molt bé, i jo tornaré perquè vull que em facis la fideuà, està pendent, d'acord? Sí. Gràcies per convidar-nos així a destí a la taula. Una pròxima setmana més i millor, així que den Amadeo, en xef Amadeo. Gràcies, Amadeo. This is what it means to